si tenen utilitat immediata per la gent que assisteix. Plantejaràs que si hi ha o no hi ha alternativa a tot el que estem vivint o no, perquè vull dir, si no jo gairebé pensaria que res és perdre el temps, però sí que si no es planteja la possibilitat de quina és l'alternativa a el que estem patint, a la política econòmica que es fa, a la manera de fer política dels que ens governen, si no hi ha en aquests moments reflexions directes, frontals respecte a això, possiblement, ja dic, no és una pèrdua de temps, però no s'avança res. I després li vaig fer una segona interpel·lació. També li vaig preguntar si donaria arguments en la seva intervenció, si donaria raonaments alternatius a la declaració oficial que aclarir el que ha succeït i exigir responsabilitats pot ser perjudicial per Catalunya i per Espanya. Vull dir, si és veritat aquesta teoria, aquesta qüestió ja que gairebé ens estan presentant com nodal, de que a sobre de patir hem de callar i hem de veure una mica que vagin prenent decisions i no tenim el dret ciutadà d'entrar en la introspecció democràtica de les coses que hi ha al darrere de tot el que portem a l'esquena en aquests moments. El Joan va dir que realment estava d'acord que fonamentalment aquests eren els eixos del que demana l'opinió pública i del que és responsabilitat de les formacions polítiques sèries parlar i per això m'entenen aquí. Em permetran d'una manera molt breu fer una reflexió des de la meva professió. Aquí, encara que cada dia hi ha males notícies, els periodistes ja tenim també, a més a més, un problema afegit, que és que, paradoxalment, ja gairebé no sorprenem a ningú quan les donem, diguem el que diguem. Cada vegada les coses són tan gruixudes i són tan espectacularment greus que ja no sorprenem, no? I jo em pregunto per què això, no? Per què realment també, malgrat que hi ha una certa bona voluntat del món de la comunicació d'explicar les coses, el món de la comunicació s'està mostrant com tan insuficient per donar la cara en aquestes coordenades? Jo diria per una raó molt senzilla, perquè hi ha un diagnòstic ja que està fet, que és sòlid, que ja està compartit per la majoria de l'opinió pública, de que la situació és pèssima, de que el nostre govern central no té credibilitat, que es mou però no avança i sobretot de que no resol les qüestions. Completa aquest diagnòstic la impressió que les nostres institucions han mentit tant en les seves xifres que les instàncies internacionals que podrien ajudar-nos no s'atreveixen en realitat a fer-ho per la dificultat de quantificar el que necessitem i per la dificultat també o la incapacitat de preveure com actuarem a partir del moment en què tinguem el menor respir. L'única cosa positiva que jo en aquests moments també, quan dono un cop d'ull cap al meu entorn, que trobo, crec que és que encara no hi ha resignació, almenys no hi ha resignació. Estem apallissats però no hi ha resignació, en el pitjor sentit de la paraula. Resignació de la de baixar els braços. Hi ha molta gent que està fent cada dia des del seu lloc, des dels seus treballs, tot el que ha de fer. I hi ha també gent que està intentant arribar a la consciència i al coneixement de l'opinió pública respecte a les reflexions del que signifiquen les coses que estem patint i les circumstàncies que estem creuant. Parlava de males notícies. Ahir, per exemple, entre altres dades, i ho comentaven abans d'entrar amb el Joan Saura, entre altres dades van saber que al llarg del decurs del mes de març la sortida de capitals d'Espanya va superar tots els rècords, amb 66.200 milions, i que el trimestre, em penso que d'una manera acumulada ja estem al voltant dels 100.000 milions. Gairebé el doble que el màxim anterior. Aquesta dada, en el context de la recessió
la recessió que és real, en el context de la nostra plusmarca mundial d'atur, que és real, i amb desacords tan generalitzats com els que tenim entorn de la decisió de tornar a doblegar l'aposta per Bankia, no sabem cap de nosaltres cap a on ens condueix. Per això necessitem escoltar veus qualificades com avui la d'en Joan Herrera. Els periodistes que fem preguntes en nom de la gent del carrer necessitem conèixer els que diuen veus dels que ara no governen. I diria més, en particular, possiblement la necessitat imperativa és de conèixer què diuen les veus d'esquerra, que argumentin i raonin amb independència aquesta possible alternativa de la qual parlava abans, i que en aquests temps en què els governs i els poders conservadors ens apliquen una opacitat deliberada, donin punts de vista clars i, si és possible, diferents. Respecte a què? Respecte a sobre si en realitat ja estem intervinguts, encara que no ens ho vulguin dir, i si és així, què significa això? En definitiva, sobre el veritable marge d'actuació del nostre país. Sobre què? Sobre si tenim raó els que pensem que això és sobretot ja una crisi social, una trencadissa del nostre model democràtic, més que no un dificilíssim problema econòmic. Sobre què? La qüestió també del milió d'euros. Com pot plantejar-se en concret i com pot materialitzar-se en una situació financera tan dramàtica com l'actual, amb problemes de liquiditat gairebé insuperables cada final de mes, l'aspiració general de dedicar una part dels nostres fons, dels recursos, a estimular el creixement. Això és el que jo també demanaria avui, en particular a veus de l'esquerra com en Joan Saura, com en Joan Herrera, que ens doni el seu anàlisi. En un altre vessant, possiblement més de teoria política, també jo crec que hi ha qüestions que estaria bé aclarir una mica aquest matí ja són qüestions sobre estratègia. La primera, com convertir la indignació i la decepció generalitzades en una força política transformadora. Perquè molts de nosaltres pensem que en aquest moment la gent de Catalunya i d'Espanya l'única cosa que en realitat fa és efectuar una inversió en un pou d'energies negatives, de desesperació i d'impotència. I la segona qüestió, que també jo crec que ens agradaria tenir una mica de llum aquest matí, és si l'exigència de responsabilitats és una simple catarsi o pot ser l'arrencada de nous plantejaments generals sobre els diners públics al nostre país. Aquest és el menú que li plantegem, penso, tots plegats avui en Joan Herrera, del qual m'estalviaran que faci el que normalment és convencional en les presentacions de per aquí. És en Joan, les seves circumstàncies personals i biogràfiques són prou conegudes per tots. És una persona compromesa, és una persona que porta ja una pila d'anys reflexionant sobre aquestes qüestions, i fins i tot, i això sí que val la pena remarcar-ho, els seus adversaris polítics li reconeixen coherència i capacitat d'anar de cara quan visualitza un problema. Jo és una mica per tot això que demano al secretari general d'Iniciativa per Catalunya els Verds que ens ofereixi els arguments de fons de l'alternativa de l'esquerra a tot el que estem patint. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc li volia agrair a l'Antonio la presentació, perquè crec que l'ha encertada a l'hora del diagnòstic, i a més quan li vaig demanar si precisament podia presentar-me avui, em va dir per què, i li vaig explicar, i és això, suposo que també va contribuir a que avui estigui aquí. I en segon lloc, agrair a Nueva Economia Forum i a tots els patrocinadors que permeten aquest punt de trobada, que tinguem un marc per la reflexió. I jo avui els vull fer un marc per la reflexió precisament en un entorn amb actors econòmics, amb actors socials. Vull agrair la presència dels que ens acompanyeu, amb gent en definitiva del país, i òbviament també agrair la presència de la resta de partits polítics que també avui ens acompanyen. El diagnòstic no és optimista, no ho és, però és que la perspectiva és pitjor. Aquest és el problema de fons. I
Avui tenim diverses males notícies, però tenim una bona notícia. La mala notícia és que avui continuen amb les polítiques d'austeritat. Amb l'escenari que tenim, la Unió Europea, el dictat de Merkel, malgrat les victòries d'Hollande, el que ha passat a França, continua amb la lògica de l'austeritat. I a més, el risc és que després de tot el que hem patit, del rescat financer, de la nul·la exigència política i judicial, el que ens trobem és en una situació de crisi no només econòmica i social, sinó un risc de crisi moral i democràtica, per la nul·la exigència de responsabilitats. Hi ha una bona notícia, però, i la bona notícia és que 2 anys després de l'inici de les polítiques d'austeritat hi ha qui comença a dir que amb aquestes polítiques no anem enlloc. Hi ha un consens econòmic, social i formalment polític que amb aquestes polítiques no anem enlloc. I, de fet, amb tota la modèstia des d'Iniciativa Verds, però també crec que és el sentiment del conjunt de la coalició, des d'Iniciativa Verds i des d'Esquerra Unida, el que els volíem traslladar és que necessitem ampliar la base social per dir prou a les polítiques d'austeritat. Que no n'hi ha prou avui amb els que diuen prou a les retallades, que necessitem de sectors empresarials, de la gent de l'economia social, però també de la gent de l'empresa productiva, que digui prou a aquest escenari de retallades i d'austeritat que no ens du enlloc. Aquest és el plantejament que els hi volia traslladar. Perquè avui el repte de fons és que sabem que les causes no estan amb els excessos de l'estat del benestar, sinó en un excés de desregulació, de sobreendeutament privat i empresarial, d'una regulació molt minsa entorn al sector financer. I hi ha un consens que les polítiques d'austeritat salvatges, com li va dir el president Mas, obsessives, les polítiques d'austeritat obsessives que ell mateix ha practicat, el que han fet és enfonsar-nos més en la crisi. Aquest és el consens i aquest és el marc. A més, crec que ens podríem posar d'acord sectors socials, però també sectors econòmics i actors polítics, en què la manera de sortir de la crisi no és reproduir els patrons de creixement que ens han dut a la crisi. Patrons de creixement basats en l'especulació, basat en definitiva en una construcció desbocada, amb l'increment de les desigualtats, amb l'explotació del territori, amb l'explotació del medi ambient, amb els baixos costos laborals i ambientals. Tots sabem que la propera crisi és energètica. No ho diuen els d'Iniciativa, ho diu l'Agència Internacional de l'Energia. I per tant, el patró de creixement ha de ser un patró de creixement radicalment diferent a aquell que ens ha dut precisament a l'escenari de crisi. Per tant, la primera proposta que els volia fer és entorn a l'austeritat i a partir d'una constatació. L'austeritat ha fracassat. Jo estava en el Congrés dels Diputats aquell 10 de maig quan Rodríguez Zapatero fa un gir de 180 graus i planteja polítiques d'austeritat per evitar precisament la intervenció. I la pregunta és, 2 anys després estem millor o pitjor? Estem millor o pitjor amb l'inici de les polítiques d'austeritat? En aquell primer trimestre del 2010 l'economia creixia. A partir de l'anunci i de la materialització de les polítiques de retallades, l'economia va entrar precisament en un escenari d'estancament. I després que ha vingut? Recessió. Recessió que a més pot esdevenir en depressió, i vostès ho saben. I a més, les reformes, li diuen, les contrarreformes des del nostre punt de vista s'han multiplicat. 2 reformes laborals extremadament agressives, com diria el ministre. Allargament de l'edat de jubilació, supressió de la 6a hora, tancament de quiròfans, de serveis d'urgència, de centres d'assistència primària. S'han limitat els receptors de la renda mínima d'inserció. Hi ha un augment de les taxes. Ja continua sent retallades de sous de treballadors públics. Hi ha reducció del personal interí. Podria continuar. Els puc garantir que esgotaria tot el meu temps amb el reguitzell de reformes o contrarreformes que s'han fet en aquest temps. I la realitat és que avui tots aquests exemples d'anomenada austeritat, per mi l'austeritat és una altra cosa, l'austeritat és renunciar als luxes i no a aquests béns bàsics i serveis públics, el que han dut precisament és un escenari sense pal·liatius d'absolut desastre. Sense pal·liatius. Perquè les retallades han estat injustes perquè a més hi ha una percepció de la ciutadania de que la distribució dels esforços és profundament inequitativa. No és una anècdota, les matriculacions de vehicles de luxe en el darrer any s'han incrementat un 18%, mentre que la resta de matriculacions baixaven. Perquè hi ha sectors que no els afecta la crisi, que no se li demana un esforç. En el PIB avui, per primer cop a la història, els beneficis empresarials superen a les rendes de treball. Per tant, hi ha una percepció i una constatació que la distribució dels esforços és inequitativa i és injusta més perquè tenim més aturats que mai,
Tenim un 30% de nens a Espanya que es troben en famílies per sota el llindar de la pobresa, segons UNICEF. El llindar de pobresa infantil a Catalunya és extraordinari com mai. Cada dia hi ha 37 desnonaments, podria continuar. Però el més greu és que han estat inútils. Jo no compartia, però puc entendre que hi hagués qui entengués fa 2 anys que les polítiques de retallades servirien per donar estabilitat davant dels mercats, per endreçar les finances i per finalment créixer. Però és que resulta que les finances no s'han estabilitzat. El dèficit de Catalunya ha baixat 5 dècimes, si comptem amb el deute que té l'Estat, com ho comptàvem abans, per altra banda. Però en canvi hi ha hagut una depauperació i una degradació dels serveis públics i hi ha risc de fractura social. Però és que el deute públic s'ha incrementat. A l'estat espanyol el dèficit no baixa apenes. No estabilitzem les finances. Per descomptat no hi ha creixement. Hi ha risc, hi ha recessió i hi ha risc de depressió per les conseqüències de les polítiques d'austeritat intensiva i obsessiva que s'han materialitzat. I a més no s'han calmat els mercats. Vaja, aquí no cal que els doni cap dada, em sembla, no? Per tant, aquest és l'escenari. I la realitat és que aquest diagnòstic no és un diagnòstic propi, català, espanyol, és un diagnòstic compartit arreu d'Europa. Digui'm el país que en polítiques d'austeritat se n'ha sortit. Irlanda? No, Irlanda no. Irlanda, que es posava fa apenas 1 any i mig com un exemple, avui precisament està en un escenari de recessió profunda, profundíssima. Portugal? Itàlia? Grècia? Que ve aplicant precisament el dictat de les polítiques d'austeritat i que any rere any el que està en una situació més de fallida democràtica, de fallida com a model de societat. Per tant, aquest és el context i aquestes són les polítiques. I malgrat que hi ha un consens econòmic, social i cada cop més un major consens polític, el que ens trobem és que hi ha declaracions que diuen que hem d'apostar pel creixement, però hi ha pràctiques que van en la línia clarament oposada. I fins i tot en aquest marc hi ha qui s'atreveix a dir que les retallades han d'anar més a fons. Se'n recordaran vostès de l'article de Mascolell fa un mes apenas, sembla que era El País, que plantejava precisament que les retallades s'havien de fer de forma més eficaç i en tot cas que havien de ser més dures. Aquest és el marc que ens trobem. I fins i tot quan ens plantegen polítiques de creixement, la proposta per la política de creixement estrella del país, i vostès ho saben, és un model com el d'Eurovegas, que vostès saben precisament que té poc a veure amb un model de creixement sostenible i que té molt a veure amb un model molt intensiu en construcció i molt intensiu, en definitiva, amb altres pràctiques que des del nostre punt de vista estan dubtosament en el marc de la moralitat i que en tot cas el que suposa precisament és que aquest país camini vertiginosament cap a un major marc de desregulació. Aquest és el diagnòstic que els podria haver fet fa un mes. Però és que un mes ens ha passat una cosa, Bankia. I aquí és on jo volia introduir un element de novetat. Perquè mirin, Bankia, el cas Bankia, és el que fa que en tot aquest marc les coses hagin encara anat més enllà. Perquè és l'expressió no només de crisi econòmica, sinó fins i tot jo els diria de crisi moral i per tant de crisi democràtica. Miri, fins aquí el que hem explicat, però és que Bankia ens fa entrar en un terreny perillós de crisi moral i nosaltres entenem també, jo crec també, de crisi democràtica. Fins ara, la crisi estava sent profunda. I la crisi es combinava amb un relat de no hi ha alternativa, les retallades són inevitables, no hi ha diners. Jo això ho he escoltat al Parlament, en discursos, arreu. La crisi s'ha utilitzat, a més, vostès ho saben, com a excusa per trencar consensos que han trigat molts anys en construir-se. Consensos entorn al marc de relacions laborals. Un marc de relacions laborals que està consagrat en la Constitució amb un reconeixement explícit dels sindicats. I això salta pels aires precisament amb una reforma laboral exprés que el Joan Coscubiela ha estat protagonista en el Congrés, que ni tan sols s'ha vist finalment en ple. La crisi ha estat excusa per iniciar processos de recentralització sense precedents. Sense precedents. Responsabilitats en les comunitats autònomes del mals de la crisi, del desgavell financer, sense entendre, en definitiva, que les comunitats tenen la responsabilitat de les polítiques socials i un percentatge de despesa superior al de l'Estat. Però, mirin, avui Bankia suposa un salt qualitatiu perquè a ulls de molta gent el que es veu és que els salven els bancs i no les persones, que salven els bancs però no l'economia productiva,
Fins i tot diria que salven els bancs i a vegades no salva la democràcia. I el cas de Bankia fa explotar totes les contradiccions. Posa de manifest que és mentida que no hi hagi diners. Situa la responsabilitat allà on està. Fins ara hi ha un discurs molt estès que hem estirat més el braç que la màniga, que hem viscut per damunt de les nostres possibilitats. Doncs resulta que no. Que el principal problema del país ara resulta que no és ni el marc laboral ni els accessos en l'estat del benestar, sinó la situació del sector financer. Posa de manifest com ha viscut de desregulat el sector financer, amb responsabilitats del Banc d'Espanya, claríssimes. Claríssimes. Posa de manifest que el sector financer ningú ha volgut entrar amb l'accés precisament d'endeutament del sector financer. Jo recordo encara el 2006 quan presentàvem una iniciativa legislativa per evitar el sobreendeutament on lamentablement se'n reien de la nostra proposta, la ridiculitzaven, és així. La resta de forces de partits majoritaris, inclòs també el governador del Banc d'Espanya. S'ha posat de manifest que s'han mantingut artificialment alts els actius immobiliaris de les entitats financeres, que s'han repartit dividends quan no s'haurien d'haver repartit, que s'han pagat per descomptat indemnitzacions escandaloses. Tot això s'ha posat de manifest. I el cas Bankia fa més, i vostès ho saben, inversablant les explicacions entorn a les retallades. Perquè on està escrit que el sistema financer i la banca és sistèmica? Podríem estar d'acord. I l'educació o la salut no ho és. I això és el que fa entrar precisament en un escenari de crisi moral i de crisi democràtica. Però el cas Bankia, els hi afegeixo, és allò que evidencia que el rei va despullat. Portem masses anys finançant les ineficiències del sector financer amb retallades en l'accés al crèdit per l'empresa productiva i amb retallades amb l'estat del benestar. El que fa el Banc Central Europeu, vostès ho saben, és obscè. És obscè que es doni als bancs l'1% i que els bancs financin a les administracions el 6%. Amb una externalització de les ineficiències del sector financer amb els nostres drets. I això es fa precisament pels interessos del sector financer que marquen la política del Banc Central Europeu. Per això nosaltres entenem que el cas Bankia fa insuportable l'escenari. Però el que el fa insuportable definitivament en termes morals i en termes democràtics és que quan hi ha injecció de diners es mantinguin els desnonaments, els actius immobiliaris no serveixin per fer polítiques públiques d'habitatge per a totes aquelles persones que precisament no tenen accés a aquestes polítiques. I el que es fa insuportable en termes ètics, morals i democràtics és que no es demanin responsabilitats polítiques i judicials. Vostès ho saben, que una societat necessita d'un pacte social i d'un pacte democràtic, d'un equilibri, i que l'equilibri està saltant pels aires. I és aquí on jo volia situar la reflexió de que cal que reaccionem junts, que la reacció no pot ser només d'un partit polític o d'un grup de forces polítiques o d'un conjunt d'agents socials o d'aquells que es mobilitzen en contra de les retallades, que la mobilització i la resposta ha de ser també dels agents socials i dels agents econòmics, dels sectors de l'empresa productiva. Perquè estem en una situació límit. Perquè a la crisi econòmica i social en la que estem, a la crisi econòmica i social que li esperen anys d'usos, se li suma avui una crisi moral i una crisi democràtica. I per mi aquest és el debat més profund, molt més que el debat del pacte fiscal a dia d'avui. És el debat urgent, perquè el pacte fiscal el discutirem en el millor dels casos si tot va bé i el tindrem d'aquí 3 anys. Aquest és el debat immediat, el debat d'ara mateix i el debat que cal donar-li resposta. Entro en el terreny de la proposta. Quines són les bases per la proposta des del nostre punt de vista? Fer un pacte per no permetre la fractura moral i democràtica. Un pacte entre els agents socials, entre els sectors polítics i entre els sectors econòmics. I aquest pacte ha de suposar respostes contundents. Mirin, nosaltres ens oferim Iniciativa Verds, el conjunt de la coalició Iniciativa Verds Esquerra Unida, a crear la plataforma per l'exigència de responsabilitats polítiques, ho hem fet amb la demanda d'una comissió d'investigació, però també per l'exigència de responsabilitats jurídiques, patrimonials i, si s'escau, penals en tot el sector financer. Parlant i entrant a fons amb el regulador. Què ha passat amb el regulador i amb el Banc d'Espanya? I en segon lloc, entrant a fons amb aquelles entitats financeres i, òbviament, amb Bankia, perquè es determinen aquestes responsabilitats.
Nosaltres entenem que aquesta responsabilitat pertany al govern, respon del govern, que hauria de ser la Fiscalia i hauria de ser el govern qui liderés. Però també els dic, ho vivim amb total escepticisme. I com que aquesta dosi d'escepticisme la tenim, el que entenem és que la societat ha de respondre. I que els sectors empresarials també han de respondre. I aquesta és la primera proposta que els vull fer. Perquè podem estar en desacord amb el diagnòstic per sortir de la crisi. Però no podem permetre'ns el luxe de que aquesta fractura democràtica i moral s'acabi produint en una societat que cada cop ho està passant pitjor. I per tant, nosaltres oferim aquesta plataforma. Nosaltres sabem que, òbviament, per buscar la legitimació activa després de la doctrina Botín, com vostès saben, el que cal és un accionista que s'hagi vist afectat. Estic segur que el trobarem. I el que creiem és que avui cal crear un gran marc, un gran pacte, precisament per buscar aquestes responsabilitats. I ho vull dir aquí, al Fòrum Nova Economia, perquè és aquí on ho hem de dir. I perquè és que la resposta no pot ser només d'aquells que diem prou a les retallades. La resposta ha de ser el més transversal possible i també ha de comptar amb els actors econòmics. Segona proposta que els hi faig. Crear un consens per frenar l'austeritat obsessiva. És urgent. Més urgent que el pacte fiscal? Sí. Molt més. I molt més perquè entenem que avui cal ampliar el consens social en contra de les retallades. Vostès saben que hi ha molta gent que es mobilitza en contra de les retallades, que les mobilitzacions són cada cop més nombroses, que hi ha un paper actiu dels sindicats, d'organitzacions no governamentals, de la gent del tercer sector, però avui cal ampliar el consens. I cal ampliar el consens perquè vostès saben precisament que aquesta austeritat obsessiva, sumada a la devaluació competitiva, a la devaluació salarial, porta a un escenari precisament de depauperació de la societat, de degradació social, però també de depauperació empresarial. I a més, jo puc entendre que fa 2 anys hi hagués fe en aquestes polítiques, però vostès també saben que avui aquesta fe s'ha esvaït del tot. I per tant cal construir un consens en contra de l'austeritat obsessiva i perquè Catalunya expressi social i després políticament el rebuig a aquesta política. Els hi faig una confessió. Jo tinc per objectiu que aquest consens social esdevingui un consens polític, però aquestes són figues d'un altre paner, si m'ho permeten. I tinc per objectiu aquesta fi per una raó, perquè avui l'única manera de derrotar l'austeritat obsessiva és que hi hagi grans coalicions a tota Europa que li diguin al govern alemany que la política europea s'ha de fer al servei de la gent i al servei dels interessos d'Europa i no al servei de, anava a dir d'Alemanya, no, dels sectors financers d'Alemanya. Però ja els dic, aquest és el tercer dels objectius, això és allò que arribarem. Però crec que és fonamental avui la construcció d'un consens social més ampli, que s'assumi el consens econòmic, i crec que les veus polítiques cada cop més autoritzades, hi ha un radical als Estats Units que es diu Obama, que també ho està dient, que el que faci és dir prou a aquestes polítiques d'austeritat. Tercera proposta. Si la primera és un consens precisament per acabar amb la fractura democràtica i moral i la segona és un consens per acabar amb aquesta austeritat obsessiva, que mentrestant aconseguim un consens per posar les bases per la sortida d'una sortida solidària i ecològica de la crisi. Jo ja sé que no tenim els marges per tot. Ho sé, ho sabem. Però avui cal un consens i un pacte perquè, en primer lloc, per sortir de la crisi hi hagi un horitzó de solidaritat i de redistribució. Perquè sense aquesta percepció de redistribució en els esforços tenim molt més risc encara de fractura social. El risc de fractura social hi és igualment, no ens enganyem. Però sense la percepció de la redistribució en els esforços el risc de fractura social és total. I això què vol dir des del nostre punt de vista? Un pacte social i un pacte de rendes per la redistribució de la riquesa. No m'extendré aquí en totes les figures tributàries que nosaltres plantejaríem, però posem-nos a treballar. L'altre dia ho plantejava la cimera que es va produir al Palau de la Generalitat i el president em contestava: d'això ja en parlem. D'això ja en parlem al Parlament. D'acord? Igual que del pacte fiscal. Però és que no volem parlar, volem acordar.
No volem que això sigui un pim-pam-pum parlamentari, volem que aquesta sigui una realitat. I, per tant, el tercer consens que els plantejo és que vostès s'assumin precisament aquest pacte social que estem plantejant des d'Iniciativa. De fet, des d'Iniciativa Verds Esquerra Unida hem dit que farem una ronda amb els agents socials, amb els sindicats, per descomptat, amb comissions, amb UGT, amb USOC, amb els sectors econòmics, amb els sectors de l'economia social, amb la gent del tercer sector, amb la gent, en definitiva, que està treballant en la lluita contra la pobresa, per construir precisament un pacte social i un pacte de redistribució de rendes. Un pacte que, a més, signifiqui no només competir, sinó compartir. Compartir coneixements com una de les bases precisament per sortir de forma més avantatjosa de la crisi. I un pacte que signifiqui invertir en equitat, en educació, en salut, perquè sabem que avui les societats que inverteixen en això són societats de futur i molt més preparades per sortir de la crisi. De fet, nosaltres volem promoure altres pràctiques i noves pràctiques i creiem que aquest és un element fonamental. En aquest pacte de sortida solidària i ecològica els plantegem un pacte per regular també i controlar el sector financer. Perquè aquest és un dels principals problemes de l'economia productiva. I per garantir precisament que el crèdit arribi a les empreses. Avui hi ha empreses viables que no poden tirar endavant perquè no els renoven les pòlisses. Ho saben vostès millor que jo. I per tant aquest ha de ser un element fonamental. Fonamental. I per tant aquesta reforma del sector financer ha de ser profunda. I tercera proposta en aquest tercer bloc d'una sortida solidària i ecològica que els vull traslladar és una aposta per un nou acord verd. Dit d'una altra manera. La propera crisi que tindrà aquest país és una crisi energètica. Tenim un problema gravíssim, una forta dependència energètica de l'exterior. Som el país amb major dependència energètica. Una dependència energètica que es basa especialment en el transport, per una mobilitat molt dependent, en definitiva, del petroli, per la manca d'inversions en infraestructures ferroviàries raonables. Això que els dic, també ho dèiem fa el 2000, quan parlàvem de l'AVE. Vull dir que el nostre discurs en aquest tema no és nou. I per tant nosaltres el que diem és que avui el que cal és sortir de la crisi amb una aposta precisament d'economia verda, amb estalvi i eficiència, amb un transport de la mobilitat més electrificat i, òbviament, amb estratègies d'estalvi i eficiència més adients als moments actuals. I això vol dir també, òbviament, pensar en quin és el model que tirem endavant. Els haig de dir que aquí hi ha una peça que a nosaltres no ens encaixa. No ens encaixa amb allò que hem aprovat a l'àrea metropolitana, amb allò que aprova el govern amb els plans de futur, que és Eurovegas. Eurovegas, vostès saben perfectament que és una peça que és radicalment contradictòria amb el que els estic dient. Intensitat energètica molt potent, nombrosos hotels, gratacels, residències de luxe, explotació del territori del medi ambient, una economia especulativa, no cal que els digui res, amb influència del diner negre, amb qualitat i amb mà d'obra molt precària, amb pèssimes condicions laborals, amb nul valor afegit, i amb conseqüències indirectes molt negatives, macroprostitució, màfies, droga, etc. Per això nosaltres creiem que avui el que cal és plantejar, en definitiva, sobre el concret, no amb el discurs abstracte, un model de sortida de la crisi radicalment diferent que ens especialitzi com a país i que ens especialitzi com a país amb elements d'economia verda. No sé si ho saben, Escòcia ha presentat el seu pla d'energia pel 2020. Escòcia, es posa com a referència en molts casos d'Escòcia. Saben quin és l'objectiu d'energies renovables pel 2020? El 100%. Nosaltres anem molt endarrerits, és veritat. La nostra estructura empresarial, la forta aposta pels combustibles fòssils i pel gas natural. Tots sabem que en la deixada de la redistribució de les primes en renovables hi pesa molt la necessitat d'amortitzar els cicles combinats. És així. Però el país no s'ho pot permetre i, per tant, una economia al servei de la gent. Per últim, acabo ja. Nosaltres sabem que per fer tot això no ho podem fer sols. És impossible fer-ho sols. Però nosaltres el que entenem és que avui el que cal és construir un consens social precisament per sortir de la crisi d'una altra manera. I avui els sectors econòmics que ens acompanyen saben que l'aposta que es va fer fa 2 anys no du enlloc. Ho saben. I que cal apostar per construir aquest consens. Qui avui estan en contra de les mobilitzacions, en contra de les retallades, no poden estar tan sols. I avui un govern que des del meu punt de vista, i amb això no estic dient que tota Convergència i Unió expressi això, però avui el govern respon des d'una vessant, des del meu punt de vista, molt ideològica i molt dogmàtica a l'escenari de retallades.
Començant pel seu conseller d'Economia. Perquè la política de creixement, ningú ens hem d'enganyar, no és la llei òmnibus. I aquests són els elements que hem de situar com a societat. Vostès saben que nosaltres som la quarta força del Parlament, la segona força política de l'esquerra. Crec que en l'oposició hem estat, no sé si els primers, però com els primers, com a mínim. I el que sí que els haig de dir és que nosaltres aspirem a anar més. Nosaltres no hem tingut prou força per situar-nos encara com a alternativa, però nosaltres aspirem a construir una alternativa. I aquesta és la responsabilitat que volem jugar. Vostès saben avui que Europa sencera, està agafant nova vencida i ho fa una esquerra nova, una esquerra ecologista i una esquerra alternativa i diferent. I nosaltres també els dic, creiem que Catalunya necessita una esquerra nova, diferent, moderna, renovada, amb idees clares en el terreny social, al terreny ecològic i amb ambició nacional. I aspirem a representar això. Com havia dit que més o menys em senyiria el temps, crec que ho he fet de forma més o menys escrupulosa, doncs aquí em quedo i em sotmetré a les preguntes que em vulguin fer. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Passem tot seguit al col·loqui. La primera pregunta que li traslado es refereix a un tema que crec que no ha mencionat a la seva intervenció, i és el pacte fiscal. Molt bé. Li explicaré per què no m'he referit a la primera intervenció. Perquè el pacte fiscal és important. Perquè a mig termini, en 2 anys o 3 anys, podríem aconseguir una millora del model de finançament. Però la pregunta és urgent? O és tan urgent com el consens que hem de crear per la regeneració moral i democràtica? És tan urgent com el consens que hem de crear per dir prou a aquesta política d'austeritat? Jo crec que no. És tan urgent com el que podríem fer entorn a la política d'ingressos? El pacte fiscal, si arriba d'aquí 2 anys i mig, no? La política d'ingressos, si demà acceptem a tràmit alguna de les iniciatives legislatives que el nostre grup entrarà, doncs diguem que a final d'any ja la podríem tenir, no? Doncs no és tan urgent, no es pot materialitzar de forma tan urgent, per això no n'he parlat. Perquè crec que la política catalana ha de parlar realment dels abats reals, i tinc la sensació que la sobreexcitació i l'accés de relat i de debat entorn al pacte fiscal respon, sincerament els dic, a interessos electorals. Dit això, els haig de dir que nosaltres no tenim cap problema en parlar del pacte fiscal i que hem entrat a fons i que nosaltres creiem que Catalunya necessita una millora del model de finançament. Que el problema del model actual és que, en primer lloc, ha millorat substancialment el que teníem, molt més de les millores que havien tingut fins ara, però que té un problema la deslleialtat institucional dels diferents governs de Madrid, del govern Zapatero i del govern Rajoy. I d'elements que han desnaturalitzat el model, com els últims fons, no? Que el que van fer precisament és que el principi d'ordinalitat no respectés. I per això creiem que es pot construir un consens a partir del que ha aprovat el Parlament en la comissió i del que va aprovar el Parlament el 2005, l'Estatut del 2005, on es planteja, en definitiva, que tinguem la clau de la caixa, on es planteja també que hi hagi elements de solidaritat. Ara, també els dic, per nosaltres un element clau en aquest tema és garantir que això servirà per polítiques de creixement i polítiques de cohesió social i no per desfiscalitzar. Ho dic per la amarga experiència que jo a vegades he viscut en el Congrés dels Diputats, que després de cada millora del model de finançament venia una esmena que curiosament el que permetia és aprovar més instruments d'elusió fiscal i de reducció fiscal de determinats sectors. I per tant crec que aquest és de ser un element. I en segon lloc, nosaltres encara no entenem com a la reunió de l'altre dia nosaltres diem sí al pacte fiscal, actuem amb una actitud responsable, però en canvi hi ha altres que no actuen amb la mateixa responsabilitat quan nosaltres diem encarem també el pacte social. I per tant, jo insisteixo, nosaltres demanem a Convergència i Unió entorn al pacte social la mateixa responsabilitat que nosaltres tenim entorn al pacte fiscal, i no la trobem. I per tant, sí, parlarem del pacte fiscal, però sabem que hem de construir un consens entorn a aquesta matèria i contribuirem ara al servei de l'equitat i intentant que Convergència i Unió parli del pacte social. Com ho tenim difícil,
perquè sembla que aquest tema no vagi amb ells, per això els plantejo precisament la necessitat d'ampliar el consens més enllà dels sectors que han dit que no a les retallades. Hi ha diverses preguntes relacionades amb el tema de retallades, austeritat, estan una mica barrejades, l'intento ordenar. L'austeritat és un concepte dolent o està malament orientada com s'està orientant? L'austeritat és un concepte positiu. De fet, hi ha un text preciós d'Enrico Berlinguer, que nosaltres l'hem utilitzat en algun debat parlamentari i en alguna cita, dirigent comunista italià, que apela precisament a l'austeritat. Jo reivindico l'austeritat. Ara, l'austeritat vol dir privar-nos dels luxes. L'austeritat vol dir una vida, en definitiva, que no estigui inserida en els luxes. L'austeritat vol dir això. L'austeritat no vol dir privar-nos de drets bàsics. I per tant, si m'ho permeten, reivindico l'austeritat, però la reivindico en un món en què, si m'ho permeten, aquesta paraula l'han prostituït. I aquest és el problema. Jo reivindico l'austeritat, però l'austeritat no és el que s'està fent. I les retallades es tenien que haver adreçat a altres indrets? Miri, el problema és que les retallades es podrien haver adreçat a altres indrets. De fet, nosaltres a les eleccions generals vam fer una proposta entorn a despesa militar amb un fort impacte precisament als ingressos, amb la despesa. De fet, les retallades no s'han produït, per exemple, en els últims pressupostos generals de l'Estat, això en Coscubiela ens ho pot explicar molt millor, en la mateixa proporció en el Ministeri de Defensa que en les partides socials. Ara, dit això, el problema és la magnitud de la retallada. Vostès saben que per cada euro que ens estalviem amb empleats públics, deixem d'ingressar entre 50 i 70 cèntims segons els experts. No entro en la xifra. Per tant, la retallada té un impacte sobre l'economia. Convergència i Unió ha retallat molt? Sí. En quant s'ha reduït el dèficit? En quant s'ha reduït? En 5 dècimes. Un punt si afegim el que veu l'Estat, però clar, això és una certa trampa perquè el govern d'Entesa no li afegíem. 5 dècimes. És una misèria, si m'ho permeten. Per què ha passat això? Perquè la retallada té un efecte sobre l'economia i aquest efecte sobre l'economia el fa contraure, baixen els ingressos i per tant no té un impacte dràstic sobre la reducció del dèficit. Aquest és el problema de fons. I això és el que fa que nosaltres diguem cal una política de redistribució d'esforços per aconseguir recursos, per mantenir una inversió, fins i tot per en alguns sectors ampliar-la i per intentar sortir de la crisi. I el que és un suïcidi, no ho diem nosaltres, ho diu Krugman, el que és un suïcidi en un escenari de recessió, plantejar la política que s'està fent. I crec que aquest consens o aquesta reflexió que fa 2 anys no era un consens ni de bon tros econòmic, avui ja és consens econòmic. Què és el més lamentable? Que encara no és un consens polític. Malgrat que a Europa, òbviament, hi ha coses que comencen a canviar, però encara no definitivament. Dintre d'això de les retallades, hi ha qui pensa que no hi ha suficient exemplaritat al sector públic, que sobren organismes, que hi ha masses duplicitats. Què en pensa d'això? Miri, nosaltres no serem els que ens tancarem en banda a la necessitat de millorar el funcionament del sector públic. I per tant parlem-ne. Però no podem confondre el millorar el funcionament del sector públic amb la depauperació del sector públic. Nosaltres tenim la ràtio més baixa d'empleats públics de l'Estat i de la Unió Europea a Catalunya. D'empleats públics en funció del nombre de persones ocupades. I amb això no estic dient que no hagi d'haver millores en el sector. Però avui, quan aquestes preteses millores acaba suposant l'eliminació d'empleats públics en educació o en salut, en sectors estratègics, no estem parlant de racionalització. Estem parlant d'una altra lògica. I la lògica, en definitiva, és la degradació del servei públic perquè en l'accés als drets hi pesi més els diners que portes a la butxaca. L'altre dia entrava a la ciutat de Mataró i veia un anunci que deia: paguis la sanitat que vostè mereix. Jo sé que això, molts ciutadans, quan ho veuen, ho viuen amb tota la normalitat. A mi em va ferir. Els dic així, a mi em va ferir. Perquè a mi em fereix que l'accés als drets vagi en funció dels diners que portes a la butxaca.
i ho dic aquí també amb tota la tranquil·litat. I crec que aquest és un element que no ens el podem permetre. I el problema és el debat sobre la racionalització i la millora en el funcionament del sector públic, cap problema. És més, jo crec que a vegades l'esquerra ha de superar determinades concepcions estatistes i entendre que el bé comú es pot defensar més enllà des de les administracions. I aquesta és una reflexió que la situa en el nostre terreny, d'acord? Però el que no accepto és quan precisament aquest escenari en el sector públic acabes oposant que l'accés a drets bàsics vagin en funció dels diners que portes a la butxaca. I això és el que avui està passant. I això és el que es pot incrementar si continuem amb aquestes polítiques. Hi ha molts economistes, o diversos economistes, que estan pronosticant, entre ells Krugman, que vostè acaba de citar per una altra raó, que pronostiquen dir que l'euro no sobreviurà a tot això. Això porta molta gent a pensar que fem el que fem aquí, a casa nostra, tant se val, perquè l'euro sortirà pels aires i passarà el que tingui que passar. Com ho veu, això? En primer lloc, jo crec que el millor marc per sortir-nos de la crisi és Europa. I per tant continua sent l'euro. Ara, no amb les actuals regles. I aquí hi ha un problema. En el procés de construcció europea, que vam definir la inexistència de regles i un paper lamentable per part del Banc Central Europeu, i a la vegada vam crear una moneda precisament sense aquest instrument. Jo crec que avui el que hem de pensar és quina és l'estratègia per aconseguir que hi hagin aquestes regles. I el que és veritat és que una amenaça de sortida de l'euro pot suposar més canvis, precisament perquè el directori alemany canviï, no?, les polítiques, que no pas el continuar el tram-tram i continuar acceptant allò que ens venen marcat. És una reflexió estratègica, per així-ho. Tot i que jo crec que avui el que necessitem són instruments a Europa que facin allò que fan els Estats Units. Mirin, Califòrnia té un nivell de deute públic superior al de molts estats europeus i per descomptat molt superior al de les nostres comunitats autònomes. Té algun problema Califòrnia? No, perquè hi ha una cosa que es diu Reserva Federal Nord-Americana que fa polítiques mínimament raonables. Però és que el que estem fent aquí és escandalós. L'exemple de donar els diners a les entitats financeres a l'1% perquè després ens festin el 6%, vostès ho saben, és una barbaritat, que més està escanyant el crèdit. I per tant, el que cal és aquesta reflexió profunda. La manera de sortir de la crisi és Europa, però no aquesta Europa. I el que hem de decidir és fins quan. Fins quan podem suportar aquesta asfíxia, que més du al suïcidi europeu, jo crec. Per tant, jo hi ha un matís entorn a Krugman que el millor és sortir, és a dir, que l'euro salti pels aires. Jo no coincideixo en aquest diagnòstic, però el que sí que hem de pensar és que perquè no salti pels aires cal fer un cop de puny damunt de la taula i dir prou. I la pregunta estratègica a Europa és com fem aquest cop de puny damunt de la taula per dir prou. Per això és important que en el sud d'Europa hi hagi una coalició política que després del consens social en contra de l'austeritat digui prou. I una coalició política que assumi França, però que assumi també Portugal, Itàlia, Grècia, i que assumi Catalunya i Espanya. I per fer això com ho fem? Amb el consens social. I per això nosaltres el que entenem és que avui aquest consens social cal ampliar la base i cal que hi hagi més veus que diguin prou. Perquè vostès ho saben, estem caminant vertiginosament cap al precipici. El rumb que porta la nau, en termes presidencials, és un rumb que no va enlloc. Que no va enlloc. I per tant el que hem de fer és un gir de 180 graus. Hi ha qui pensa, a l'abast d'això, que el problema és un problema de lideratge europeu i té una certa enyorança d'altres èpoques que hi havia uns líders clars que van portar Europa cap a punts com per exemple la Unió Monetària, que ara està tan qüestionada. Participa d'aquesta opinió? No, no és un problema de lideratge, és un problema d'interessos. Jo crec, és un problema d'interessos. I als interessos alemanys els interessa molt mantenir precisament aquesta inexistència política perquè col·loquen el seu deute a zero. És un problema de model de construcció europea. I jo aquí sí que haig de fer una denúncia. Jo crec que un dels problemes que hem tingut és que en aquest model de construcció europea l'esquerra hegemònica a Europa, que ha estat la socialdemocràcia, en el procés de construcció va fer deixació de les seves funcions i no va discutir d'economia ni de la construcció econòmica d'Europa. I aquí hi ha una gran responsabilitat de la tercera via, des del meu punt de vista,
des del punt de vista ideològic que influencia el conjunt de la socialdemocràcia europea, i també una gran responsabilitat en aquest cas del Partit Socialista Obrer Espanyol, que en un escenari en què podia discutir i pensar sobre economia va decidir que millor no tocar-ho. I per tant no crec que el problema sigui de lideratge. El problema és que el consens europeu i el consens polític europeu amb la socialdemocràcia inclosa es va situar en aquest terreny. Mirin, un dels ministres del senyor Barroso qui és? El senyor Almunia. El senyor Almunia és una família política, no? Això què estic dient? La primera responsabilitat és de les famílies conservadores, per descomptat. Però avui hi ha una gran família política a Europa, que és la família socialista, que està encara en aquest consens. Com pot estar el senyor Almunia en aquestes polítiques? Doncs hi és. I és perquè encara no han dit prou. Crec que aquest és el problema de fons. I l'altre problema de fons europeu és que és l'únic marc polític on hi ha govern però no hi ha oposició. Quina és la oposició política europea a això que s'està fent? No existeix. I per tant, des del meu punt de vista, la falta de regles democràtiques i de cultura democràtica en el funcionament de la Unió Europea està suposant la crisi de la Unió Europea. I aquest és un dels elements que des del nostre punt de vista i des del meu punt de vista s'ha de canviar radicalment. I per això nosaltres el que estem intentant és entendre'ns amb la gent dels Verds europeus, amb els nous sectors emergents de l'esquerra europea, i el que cal és, en definitiva, una política d'aliances prou plural, prou àmplia, en definitiva, que ens permeti construir un pol que el que faci és redreçar això i redreçar-ho cap a un horitzó diferent. I tant de bo la família socialdemòcrata demà mateix tregui el ministre Almunia del govern Barroso, però jo aquí també tinc dosis d'escepticisme perquè els hem vist, no? I no s'acaben de decidir, lamentablement, i malgrat el que està passant. Vostè ha parlat molt de Bankia i hi ha diverses preguntes sobre Bankia. La primera, una mica de fons. La solució, entre cometes, que s'ha donat al cas Bankia era la millor o es tenia que haver deixat caure Bankia? Jo crec que el que no ens podem permetre, és a dir, que és la millor? No, jo li dic no, és segurament la pitjor, i és la pitjor per una raó, perquè en definitiva els riscos els estem assumint el conjunt dels ciutadans. Avui amb les entitats financeres passa allò de la privatització dels guanys. Quants anys portem repartint dividends? No només a Bankia, quan no els haurien d'haver repartit. I la socialització de les pèrdues, i això és inacceptable en termes econòmics i en termes democràtics i en termes morals. I òbviament aquesta no és la millor de les solucions. Vostès saben que es garanteixen els dipòsits i per tant els dipòsits fins a 100.000 euros els podríem garantir, però la solució que s'ha donat no és la millor. I a més no és la millor per una raó, perquè avui les accions valen un valor que no el valen. Si l'Estat intervé, l'acció no val el que val 0 o val 1, però no pot valdre el que val, perquè nosaltres estem sufragant en definitiva els riscos que han assumit i els riscos pèssims. I després el que hauríem d'entendre és que Bankia hauria de servir precisament com un instrument de banca pública que garanteixi el crèdit, que garanteixi un fons d'actius immobiliaris que permeti fer polítiques públiques en matèria d'habitatge, política que mai hem fet. Radicalment no, és la pitjor de les solucions, i crec que aquí tenim un dels problemes. Ara, la pregunta és per què hem arribat aquí? Jo aquí sí que ho vaig a dir, i ho dic amb la meva vida anterior, políticament parlant, que era el Congrés dels Diputats. Nosaltres vam plantejar una regulació del sector financer i jo estava al Congrés i no és que ens diguessin que no, és que ridiculitzaven la nostra proposta. La ridiculitzava PP, la ridiculitzava Convergència i Unió, va ridiculitzar el Partit Socialista Obrer Espanyol, i era una proposta que sortia del marc regulador francès, però el que fareix més és que la va ridiculitzar Miguel Ángel Fernández Ordóñez. I això va haver responsabilitats polítiques entorn a això, perquè el diagnòstic estava fet, allò de dir no, això ningú havia pensat. Potser gairebé ningú, però alguns amb tota la modèstia del món sí que n'havien pensat. I per tant aquest és un element que volem situar, i sincerament crec que el que està passant amb Bankia i la manera de sortir-nos-en no es pot permetre, i que els sectors empresarials no poden permetre que la sortida sigui aquesta sortida en fals, i per això insisteixo en aquest argument.
Doncs hi ha diverses preguntes que s'interessen per com instrumentar, com arrencar, com conduir aquesta plataforma que vostè planteja, i també li demanen si el seu partit s'implicarà directament a la denúncia als tribunals per exigir responsabilitats. En primer lloc, nosaltres el que farem és demanar-li a la Fiscalia que actuï, perquè la responsabilitat és de la Fiscalia. Però com temem el que dirà la Fiscalia i el que farà, també li dic, no som uns escèptics, no som uns ingenus, perdó, el que farem és ser part activa, activíssima en tot això. Ara, nosaltres creiem que no és una cosa només nostra, que és una qüestió de la societat, i per tant nosaltres liderarem i si cal estarem al capdavant si no ho fa ningú altre, però nosaltres volem que això sigui una gran plataforma social on també hi hagi actors econòmics i que garanteixi precisament una resposta moralitzant i de recuperació del to democràtic d'aquest país. Perquè si nosaltres tenim al govern algú que decideix tancar totes les regles i això ens porta a un risc precisament de fractura sense precedents, nosaltres no podem quedar-nos de braços creuats, no podem. Però afegeixo, també ho poden fer els sectors socials i els sectors econòmics. I aquest és l'escenari en què estem, Aquest és el moment en què estem, que se suma a la crisi econòmica i social profundíssima que tenim. I per tant nosaltres serem una part activa, activíssima, com qui més. Però nosaltres creiem que això ha de ser molt ampli, el més ampli possible, i ha d'estar molt ben travat des del punt de vista jurídic. També li dic que nosaltres estem intentant, abans que res, crear una comissió d'investigació al Congrés dels Diputats, que en Joan Coscubiela i la Laia Ortiz aquesta setmana han estat insistint en el Congrés i que esperem que això tiri endavant. Però en paral·lel cal determinar aquestes responsabilitats patrimonials, judicials i, si s'escau, penals pel que ha succeït. El senyor Xavier Lumbiarres li vol fer una pregunta al micròfon, si li acosten. Sí, per què no proposeu que s'investiguin les causes legislatives de certs abusos, com per exemple l'especulació del sòl, que es va promoure a partir del decret Breuer del 85, o bé la degradació del sistema educatiu? Això s'han comès violacions de drets que es podrien denunciar concretament. Per què no ho feu? Nosaltres, diguem, en primer lloc, la nostra funció no és estar als tribunals. Aquest és l'últim. Els partits polítics el que han de fer és fer política i construir majories parlamentàries. El problema és quan qui li pertoca no ho fa. Llavors sí que juguem un paper, i per això nosaltres diem, en aquest cas, com vam fer, per cert, i en Joan Saura va liderar amb el cas de les sessions de crèdit del Santander, nosaltres, si ningú altre ho fa, ho farem, però diguem que no és la nostra funció. Ara nosaltres, amb el tema del sistema educatiu o amb el tema del sector immobiliari, el que sí que li haig de dir és que hem jugat un rol actiu amb les reformes de la llei del sòl, amb iniciatives legislatives pròpies i amb propostes també pròpies. De la mateixa manera que amb la degradació del sistema educatiu també hem jugat aquest rol actiu, i per tant aquest el continuarem jugant. I si hi ha marcs unitaris precisament per tirar endavant això, nosaltres també hi serem. Tornant al tema de Bankia, fins a quin punt ha passat el que ha passat a Bankia per al model que s'havia donat normatiu per les caixes d'estalvis? Jo no estic d'acord amb aquesta discussió entorn a que el problema és el model normatiu de les caixes d'estalvis. No ho és. El problema, de fons, és que en aquest país no vam entrar en un dels capítols que és precisament la vulnerabilitat del sector financer entorn al sobreendeutament privat. En segon lloc, el segon problema ha estat que durant anys hem volgut mantenir artificialment, amb l'aquiescència del Banc d'Espanya, els actius immobiliaris per damunt del seu preu. I ha estat un error, s'ha demostrat un error, Rafal. Però el problema no és el model de caixes. I tenim experiències de bancs, en definitiva, que han entrat en una situació molt delicada, i podem tenir notícies noves, que
que ningú descarti. I els problemes no se centren només en les caixes. Amb això no estic dient que els bancs i que tots els bancs estiguin en la mateixa situació, ni que les caixes i totes les caixes estiguin en la mateixa situació. Però no és cert. I de fet tenim models comparats com precisament el model alemany, on models de caixa han funcionat i han funcionat perfectament. Per tant, no crec sincerament que aquest sigui el problema. La darrera pregunta que li traslado és una mica global i es refereix a si les polítiques socials i solidàries i ecològiques que estan, diguéssim, al fons del pacte que vostè planteja es podrien aconseguir d'una forma més fàcil o millor si Catalunya tingués un estat independent. Depèn. Si Catalunya tingués un estat independent, perquè hi ha una àmplia majoria que així ho suporta i ho proposa, hi ha consens social entorn a això, i les polítiques que es fan són d'aposta per això, sí. Però si això suposés una fractura del país i en definitiva, a més, això no anés acompanyat d'unes polítiques que neixin amb la mateixa orientació, no. Tenim països independents que són un desastre. Irlanda. I tenim països independents que són exemplars. Per tant, depèn de qui governa i de les majories socials. Però parlant d'independència, jo aquí vaig a les tesis d'en Pujol, d'en Jordi Pujol. Nosaltres sempre hem dit que el que cal en termes nacionals és majories molt àmplies. I quan construïm majories molt àmplies que vulguin caminar, nosaltres avançarem. Però les majories han de ser àmplies i no han de trencar el país per la meitat. I crec que ens hem de situar aquí. Les reflexions sobre els avenços nacionals, des del nostre punt de vista, s'han de situar aquí. Amb tota l'ambició del món, però també entenent en definitiva que els passos que hem de fer els hem de fer de forma àmplia i compartida. I aquest és el diagnòstic que fem des d'Iniciativa. Li deia que era la darrera i ho era la senyora Teresa Basurte, presidenta d'Instal·lacions Sanitàries del grup Assistència, tancarà l'acte. Sisplau. Bon dia. Agrair al senyor Herrera els seus comentaris, les seves propostes i donar un toc d'esperança. Crec que la història sempre ens demostra que se surt de les crisis reforçats i aquesta vegada no serà menys. I crec que també ho aconseguirem amb l'esforç de tots. Gràcies a tothom per estar aquí i en nom dels patrocinadors, bon dia.